Hola a tothom, com esteu, crequis? Ausades, quina caterva de coses que heu fet. Us heu descrit. Heu descrit dos llocs del vostre entorn. Heu dissenyat rutes per visitar aquestes propostes i heu compartit amb nosaltres un moment important de la vostra vida. I per a fer tot això, heu hagut de pensar, de seleccionar idees, de fer-ne esquemes, de llegir textos, de redactar-ne, de revisar-los i de participar en fòrums i treballar en qüestionaris diversos, amb qüestions lingüístiques que s'hi relacionaven amb totes aquelles propostes. Molt ben fet. I ara què? Us preguntareu. Doncs ara us proposem que recolliu l'essencial del recorregut i els resultats de la vostra feina en un text multimodal. Un text multimodal. I què volem dir amb això? Doncs volem dir que heu d'enllestir un text en format digital que, a banda del text escrit habitual, arreplegue enllaços, vídeos, àudios, dibuixos, música, no necessàriament tot això, però aquesta mena d'elements els hi podeu incloure-hi. Per tant, aquest text multimodal es pot fer de maneres molt diverses. Uns exemples. Podria ser una presentació amb diapositives amb la vostra veu locutada a sobre o sense la vostra veu. També podria ser una autogravació a la manera dels youtubers o un vídeo en el qual vosaltres no hi aparegueu, però sí que hi apareguen totes aquelles coses que voleu mostrar. Aquestes coses que voleu mostrar han de ser les activitats que heu fet, el resultat o els esquemes de preparació. És a dir, del que es tracta és d'explicar tot el que heu fet i el que heu après al llarg del recorregut. És a dir, si hi ha alguna cosa que heu après del cert que no sabíeu o si hi ha alguna cosa que ha quedat encara pendent d'aprendre, quines dificultats hi heu trobat, quins suports us han estat útils. Per tant, tot això és el que heu de mostrar en aquest text multimodal i ho heu de fer també amb les evidències, és a dir, aquells textos o aquells captures, imatges, etc., que mostren els vostres aprenentatges i el que ens esteu dient. Molt bé. Dit això, penseu com ho haureu de fer. Després, creeu un guió. En aquest guió hi haurà això mateix, que explicaré i mitjançant quines tècniques o amb quins materials ho farem. No hi estareu sols, tot i que és cert que serà una feina que haureu de fer a soles, perquè ens trobareu com sempre a nosaltres, en el suport del campus, però també amb els recursos que us facilitarem. Per exemple, comptareu amb l'ajuda d'aquest mini-hub per un vídeo i sobretot, i especialment, comptareu amb l'ajuda de tots vosaltres. Per què? Perquè ara és el moment de posar en comú el que ja heu demostrat a bastament, tot el vostre talent i les coses magnífiques que sabeu fer. Per tant, disposareu d'un fòrum on hi haurà els badoquians, els esbrinians, els trescalians, els dissenyants i els walaquians. Per què? Perquè us doneu consells, perquè us mostreu exemples. Ha quedat molt clar que teniu molt de talent i que feu coses magnífiques. Poseu-les al servei d'ajudar-vos els uns als altres, de donar suport a tothom. D'aquesta manera estem segurs que podrem veure després uns textos multimodals i unes reflexions personals magnífiques. De fet, ja frisem per veure-les.